tenen per anar allà, és una flauta travessera, no? Una flauta i una... I un carrilló, clar. Bueno, el que inspira, sí, un carrilló. Sí, clar, és el so, amb tota la flauta, per això, perquè també el poder de la reina de la nit, on rau? Rau en els aguts, en les notes agudes. Com el manifesta el poder la reina de la nit? Amb els sobreaguts, aquells aguts tan fascinants, és com uns ultrasons. Clar, allà en les notes agudes rau el poder de la reina, no? I el poder hipnòtic gairebé. On rau també el poder, com traspassa les proves, com traspassa el foc, com traspassa l'aigua, a través del so de la flauta. El so de la flauta, sí. Clar, com fan aparèixer el menjar i el beure i com li apareix la seva dona en el Papageno, doncs a través del carrilló. Clar, és la música, els sons com a element màgic. I a més, és una òpera màgica també. Sí, i són les armes que podem tenir perquè finalment també per passar aquelles proves que després arribes a... que el Sarastro seria el contrari, no? El seu poder està en el greu, no? Sí, exacte. Extrem. És una obra molt d'extrems també, no? Amb dos mons, el sol, la lluna... És polaritzada, exacte, dia, nit, sí. I el bé i el mal. Però tot es pot arribar a arreglar a través del coneixement, no? A través amb la lògica de la lògia maçònica, doncs, la construcció del coneixement, però jo penso que popularitzant-ho ara seria doncs, a través del coneixement, deixar passar els anys, fer-te gran també. Jo també crec que hi ha una cosa de viatge vital, de ritu de pas, de fer-se gran, de fer-se més madur, de madurar una mica i compensar les coses. El Papageno compensa el Tamino, la Pamina compensa el Tamino, tots es compensen entre ells, uns s'entenen els altres, un se salva perquè ha lograt no parlar, l'altre se salva perquè ens ha caigut bé a tots i hem dit, mira, finalment el salvarem perquè és bon tio, no? I la Pamina és la que està entremig dels dos i és l'heroïna veritable. Per mi la Pamina és l'autèntica protagonista de l'obra, és la que tinc la sensació que fa transcórrer més l'acció, inclús musicalment a la que entra ja arriba per quedar-s'hi, no? I aquest viatge per anar a buscar la saviesa, la veritat, a través de l'art, de la música, és més... Tens uns mecanismes per arribar-hi, no? La lectura també seria una altra, però la música, en aquest cas, bàsica.